nit a tots els membres de la corporació i al públic assistent. En el passat ple ja demostrarem que encara no hi ha previstes inversions en la C3 i que en aquest tema no es valen ni les mitges veritats, ni les ocultacions, ni les informacions de vegades confuses. Però hi ha dos aspectes que motiven el que portem esta moció avui, que haguem preferit no portar-la. Primera, que no hi ha cap declaració política que expresse la voluntat dels responsables de Renfe i Adif de fer en el futur les inversions necessàries per a modernitzar la línia de la C3. 6 mesos després de la presa de possessió del senyor Juan Carlos Fulgencio com a coordinador de les rodalies de la Comunitat Valenciana, no sabem que hagi dit res sobre la línia C3. No hi ha res, cap declaració explícita ni concreta. Per contra, sí que han hagut diverses retallades, supressions de serveis, endarreriments i després, a vegades sembla que el que se pretén és desmoralitzar a les poblacions d'Aldaia, Alaquàs i Xirivella, que podria ser un molt bon transport de cara a relacionar-nos amb l'àrea metropolitana, però que a poc s'assumisca que la línia no serveix per a res i que l'única solució és la desmantelació. Per tot això, portem la moció de demanda de reunió de la corporació amb Juan Carlos Fulgencio, coordinador de les empreses Adif i Renfe, per al desenvolupament del Pla de Rodalies a la Comunitat Valenciana. Exposició de motius. En diversos plenaris i quasi sempre a iniciativa de Compromís hem tingut ocasió de denunciar la deterioració de la línia de Rodalia C3 que presta servici a Xirivella i sobre la necessitat urgent d'inversions per a modernitzar-la i aconseguir que preste un servici de qualitat. El passat mes d'octubre, el ministre de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, José Luis Ábalos, va nomenar Juan Carlos Fulgencio com a nou coordinador de la Comunitat Valenciana de les empreses estatals d'Adif i Renfe per al desenvolupament de les actuacions que el Ministeri realitza per a la millora de la rodalia ferroviària. 6 mesos després, i mentre la línia ha continuat deteriorant-se, no tenim informació concreta i detallada sobre les actuacions del senyor Fulgencio o del pla de rodalies en referència a la modernització i millora de la línia C3. Per tots aquests motius, el ple de l'Ajuntament de Xirivella acorda. L'Ajuntament de Xirivella sol·licitarà una reunió urgent amb el senyor Juan Carlos Fulgencio per tal que ens informe de la situació de la línia C3 i de les actuacions previstes. Segon, a la reunió esmentada assistiran els portaveus dels diferents grups municipals i també es convidarà a assistir una representació de la Plataforma pel Transport Públic de l'Horta Sud. Tercer, l'Ajuntament de Xirivella donarà a conèixer aquests acords a la ciutadania, així com el resultat de la reunió amb el senyor Fulgencio mitjançant la redacció de les corresponents notes de premsa en què reflectissa l'opinió dels i de les portaveus dels 5 grups municipals presents en el consistori i associacions veïnals i mitjançant la seva difusió en la premsa, de més difusió i en les xarxes socials i de l'Ajuntament de Xirivella. Quart, donar trasllat d'aquests acords al Ministeri de Foment, a la Conselleria d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, a l'Autoritat de Transport Metropolità de València, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, del Congrés i del Senat, a Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, a DIF, a Renfe, a la Plataforma de Transport Públic de l'Horta Sud, a l'Associació Valenciana pel Transport Públic, a la Plataforma de Defensa del Ferrocarril de la CGT, a Indignats amb Renfe, a l'Associació d'Usuaris del Tren Valencià, a la Federació Silvera de Xirivella i a la Federació Valenciana d'Associacions Veïnals i a la resta d'ajuntaments signataris de la Declaració de Xirivella. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. Agrair el suport quasi unànime del ple. Al senyor Lozoya l'únic que li puc dir que efectivament qui ha de contestar el que vostè està plantejant és l'alcalde. Des de Compromís sí que li puc dir que presentarem esmenes a una moció que se presentava en el Senat sobre la C3, que el nostre senador Carles Mulet estigui en Campo Robles, que és un poble que oficialment està desenganxat de la C3, però que seria l'últim poble on arribaria la C3. De fet, hi ha un plantejament que un tren que s'espera
en Utiel 1 hora o 2 hores allí parat, pues que arribe hasta Campo Robles y que torne. Lo del BIM, pues si vostè considera que no és necessari donar l'opinió ahir, no obliguem a ningú a que doni l'opinió ahir. Pensem que és bo que temes cabdals i importants per a Xirivella, doncs tots els partits tinguem l'opció d'opinar o de dir-ho. També doncs, per a aquesta reunió doncs, potser se pot parlar ja de que justament la setmana passada la Unió Europea aprovava un reglament del tren en el que dia, entre altres coses, que en 2 anys entraria en vigència i que en 2 o 4 anys els trens haurien de disposar espai per a ficar les bicicletes dins. Això n'hi ha països que fa 30 o 40 anys que ja passa. Així en Xirivella, si pogueren carregar la bicicleta dalt del tren, pues, segurament tindríem molt d'accés o multiplicaríem les possibilitats de comunicar-nos en València ciutat pues, d'una forma més multimodal, més sostenible i tot això. Moltes gràcies. En primer lloc, volia agrair-li a Ciudadanos que portara esta moció al ple, perquè al final jo recordo com a alcalde que la gent me preguntava i de què parles tu? I dic, pues molt de temps se l'acabes parlant de les caques dels gossos. I al final és un poc frustrant, però demostra que és una realitat que no tenim resolta en el poble. Dit això del problema de la higiene, dels cans en el carrer o dels amos que no repleguen el que depositen les seues mascotes, tenim molts dubtes perquè hem parlat en ajuntaments que ja ho tenien implementat, parlen de molts diners, en Islata Paterna parlen de més de 100.000 euros, 100.000-200.000 euros d'implantació. La proposta que vostè fa de que 6 primers mesos se paguen les mascotes, pues si se pagaren aproximadament 30-40 euros, pues seria una inversió 6 mesos de 45.000 euros. Que si solucionara el tema, segurament la compraria, la votaria a favor. Després també, en la mateixa exposició, vostè parla que s'estimaria una població de 3.000 cans i menys de la meitat estan registrats en el xip. Costa entendre que si no s'han registrat en el xip, se registraren amb una prova d'ADN. Després hem llegit en altres pobles que ho havien implantat que parlaven d'una reducció del 80% de posicions en el carrer, la qual cosa animaria a votar a favor, però al mateix temps, per exemple, el Col·legi de Veterinaris d'Alacant té un escrit molt ben documentat on se mostra en contra, al·lega també alguns aspectes legals on algú podria recórrer que efectivament aquest ADN corresponia al seu gos, que una mostra d'ADN se poguera haver embrutat perquè haguera fet pipí ahí un gos damunt. Per tant, tenim alguns dubtes. No la votaríem a favor perquè entenem que n'hi ha moltes incògnites, per exemple, el cost. No sé si estem parlant de 100.000 o 200.000 euros el que costaria implementar això, però en principi tampoc la votaríem en contra. Moltes gràcies. Muchas gracias. El ple d'avui s'ha llegit una declaració institucional sobre el Sàhara i sobre l'adhesió de l'Ajuntament de Xirivella a la marxa pel Sàhara. Crec que mai una moció o una declaració portada per Talha o per els col·lectius de suport al poble saharaui en Xirivella havia costat tant que eixirà aprovada. En aquest sentit, entenc que ha hagut un treball darrere per a que se poguera aconseguir, però més enllà de que la frase que molestava o que incomodava al Partit Socialista respecte al silenci del govern espanyol o la complicitat de la ONU en aquest tema, el que ens preocupa és la sensació que ens han transmès la gent que estava intentant organitzar coses o col·laborar en el tema de la marxa, que ens transmeten que s'ha vetat un cartell que parlava de Sàhara lliure, quan portem més de 20 anys col·laborant totes les corporacions municipals, indistintament del color, amb Talha, i és evident que siguin vacances en pau o siguin altres subvencions, i aquesta és la idea, que a aquesta gent se'ls ha de donar la possibilitat de viure dignament
i de tindre control del seu espai geogràfic. També comentaven que algunes de les activitats que havien proposat pues, finalment se fan, però se fan en altres pobles. No? I no sé si des de la part de les regidories de ciutadania o de participació ciutadana o de solidaritat pues, se pot donar la versió del govern. Respecte la moció dels gossos, que al final de la identificació de l'ADN que no me que al final no s'ha aprovat, sí que incidia en alguns temes que són importants, no? Continuar sent una ciutat bruta, encara que és cert que n'hi ha molta gent que va en la seva botelleta d'aigua i això és un canvi dels últims anys. Nosaltres en el programa portàvem la realització de campanyes de sensibilització. No recorde que en aquesta legislatura s'ha fet alguna campanya de sensibilització en el tema dels gossos, estaria bé. I, per altra banda, una data que aportava la pròpia moció que ha presentat el grup Ciudadanos, si pensem que poc més del 50% dels gossos que tenim en Xirvella porten el microchip, sabent que la policia té un lector de microchip, si té pila i funciona i aquestes coses, doncs seria una bona opció reforçar aquesta campanya i aprofitar també per fer una campanya de sensibilització. En la comissió preguntaren sobre algunes de les inversions que estaven pactades en el romanent. Ens preocupa que se supeditaven a l'entrada del nou enginyer industrial i entenem que n'hi hauria alguns aspectes que es podrien avançar. Per exemple, quan parlem de l'arxiu municipal, se podrien demanar idees o aportacions a la responsable de biblioteca, que segur que té una idea des de la perspectiva de biblioteques com hauria de funcionar. Una de les resolucions que portàvem avui parlava de 5.000 euros per al subministrament de protector solar i repel·lent de mosquits. Suposa que serà lo normal, ens ha cridat l'atenció la quantitat i esperem que no siga perquè la campanya contra el mosquit tigre se doni per perduda. Entenem que enguany ha sigut un any de molta pluja i, per tant, és molt probable que tinguem molts mosquits i animalets ara que arriba la calor. En el tema de joventut, quan jo era alcalde se parla molt de serveis socials en el ple. Aquesta legislatura no s'ha parlat tant de joventut, que és una delegació que porta directament l'alcalde, segurament perquè s'estan fent bé les coses o no, i volíem preguntar quan se va poder tornar a obrir per les vesprades el centre jove. Sí, n'hi ha en la Comissió de Cultura se'ns presenta les idees o les línies generals de treball en el tema de l'escola d'estiu. Ens agradaria saber si n'hi ha alguna línia o si n'hi ha planificat alguna cosa respecte a l'estiu jove o activitats dirigides als joves. I donat que l'alcalde en les manifestacions que feia en la sessió de treball que n'hi ha tècnics de joventut i igualtat, dia que els joves en el futur i també el present, no sabem si de les 3 places que n'hi ha en el catàleg de personal de l'Ajuntament en joventut, si està previst que se puga cobrir aquesta tercera plaça indistintament de que se continuï optant a les subvencions que se puguen donar per a ampliar o reforçar alguns programes municipals. Avui portàvem la moció de la C3 per a forçar aquesta pregunta i segurament en el ple següent portarem una de la B30 perquè no sabem res de la reunió, si s'ha demanat alguna reunió amb un responsable del Ministeri de Transports, de Mobilitat i Agenda Urbana per a tindre aquesta informació directa. Ens agradaria també que des de la regidoria de Mobilitat s'informara més a la ciutadania de quines conseqüències pot tindre aquesta ampliació de la B30 i més qüestions al voltant de la mobilitat en Xirvella. Ciudadanos s'havia centrat en la moció respecte per què presentàvem el punt de que tot el món opinara. I això va un poc en relació en el ple de març, la senyora Ferrandis
deia que era una informació excel·lent la que s'estava portant i parlava de la professionalitat de la gent que estava duent la informació, però, per exemple, no ens queda clar quins són els criteris que s'utilitzen per a publicar notes de premsa d'algunes mocions aprovades en els plenaris o d'algunes altres. Sí que va eixir la moció presentada a iniciativa de Podem, però, per exemple, alguna de les iniciatives de Compromís o la que porta el PP sobre la C3 o Ciutadans sobre els desfibriladors, pues no s'ha publicat res. I ja és l'última pregunta, que s'ha aprovat ara una ajuda que entenem des de la Generalitat que és de 2 milions d'euros per a subvencionar el que és la redacció d'informes pensant en rehabilitació de vivendes, en vivendes que tenen més de 50 anys. Aleshores, ens agradaria que l'Ajuntament fera el màxim esforç per a que se poguera adherir a aquesta ajuda que el que determina és una espècie d'informe tipus ITV de la situació de les finques que entenem que serà necessari per a poder accedir a posteriors ajudes o ajudes vinculades als fons europeus per a millorar les cases en eficiència energètica, salubritat, etc. I sí que és cert que així n'hi ha un termini molt curt, que és el 30 de juny, davant del qual s'haurien de presentar aquestes ajudes per a la rehabilitació i accedir a aquests informes. Moltes gràcies.